Aquest és l'últim programa de l'any, també és un últim programa que tanca, marca el final d'una etapa, però per això mateix vol ser un homenatge per a tots els fans de Carpeta de la sèrie Com si fos ahir, que aquesta gent, vosaltres, heu mantingut, heu fet que la nostra barca flote i moltíssim. Per això, quedeu-vos perquè, a veure, us ho he de dir, és que és així, avui ho tenim tot. Entrevista amb L'Àurea Márquez. Tenim declaracions en exclusiva de la Sílvia Bel i també entrevista amb un dels màxims responsables de la sèrie, que és l'Esteve Rovira, al qui li preguntarem tot. I el més fort és que ho respondrà tot. També és Nadal i per això hem decorat una mica, ens hem vestit per a l'ocasió, perquè sabem que aquest programa us acompanyarà durant totes les festes i sigui el moment del cagatió, el moment dels raïms del Cap d'Any, quan venen els Reis Mags. Vosaltres en tots aquests moments estareu mirant Fan de Carpeta i el nostre realitzador i servidor hem dit ens hem de mudar. De fet, arribarà el Jordi Llepuda al final del programa amb els virals més nadalencs del món mundial. Però, com és un programa de Nadal, nosaltres també volem tindre un missatge institucional. I hasta aquí poder leer. Ho tenim tot preparat. Benvinguts al Fan de Carpeta més nadalenc de l'any. L'últim, així que aprofiteu-lo. Comencem. I per cert, aquest somriure tan natural li dedico a la filla del nostre realitzador, que és Abril. Abril, sé que estaves esperant aquest moment i avui en directe te'l dedico. Però no em vull perdre perquè us havia promès que hi hauria un regal per a tot, per als fans de Carpeta, exclusivament de Com si fos ahir, i per als fans de Carpeta en general del món mundial i de la vida. Sabeu quan arriba el dia, no sé si és el 24 o el 25, sempre hi ha missatge institucional del rei, del president del govern, però nosaltres no, som més xulos i ho han volgut fer millor. Nosaltres avui, el nostre missatge institucional de Nadal del Fan de Carpeta el donarà ell, el rei dels nostres cors. Bum, bum, bum. Amigos y fans de las carpetas, aquí el rey de los corazones y del corazón os dice lo que tenéis que hacer durante este próximo año 2021. Lo primero, pensar en positivo. Lo segundo, ser buena gente. Lo tercero, desear a todos lo que querrías para ti. Y lo quinto, seguir teniendo carpetas forradas con las fotos de vuestros ídolos. Hay que volver a las buenas costumbres y hay que empezar siempre en positivo. Os lo dice el rey del corazones y de las carpetas. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. És que bé que ho ha definit, que bé ho has definit, Mario Vaquerizo, moltíssimes gràcies perquè tu, millor que ningú, ha explicat i entén perfectament què és ser fan de Carpeta i així hem tingut més clar que mai el motiu i el títol d'aquest programa. Un home que ho és tot. Actor, cantant, imitador, escriptor, periodista, mànager. Què més li queda per ser a Mario Vaquerizo? De moment, avui ens ha enviat aquest missatge institucional. Algun dia l'intentarem esgarrapar per a que sigui la nostra entrevista d'alguna futura temporada, ja ho veurem. De moment, avui acabem aquesta i, com us deia al principi, ho fem parlant moltíssim de Com si fos ahir. Primer que res, rebem a una dona que ho és tot ara mateix a la sèrie. També el nostre país a nivell d'escena, perquè és una dona emblema de la cultura catalana. Avui la nostra primera convidada, i així obrim la secció de Com si fos ahir la nostra sèrie, és Àurea Márquez. Gemma, per favor, pots seure i parlar? Gemma, sisplau, pots ser... Deixa'm! Fora! Vés-te'n. Ho sento, Gemma, de veritat. Fot el camp! Vés-te'n! Vés-te'n! Gemma, va. Em va agafar molt fort i em va fotre una hòstia. Una hòstia molt forta. Amb molta ràbia, amb moltes ganes. Em cremava la cara. Desgraciat. Però com l'he pogut creure? Com ha pogut passar una cosa així a mi? A mi, Sílvia? Que ja saps com sóc, que no em perdono ni una.
a ningú que he estudiat, que sé com van aquestes coses. Vols deixar de culpabilitzar-te? Ho podia haver evitat. La bufetada te l'ha clavat ell. Ell, em sents? Ell és el culpable de tot, tu no. Déu-n'hi-do, costa recomposar-se després d'aquestes escenes, però canviem radicalment perquè el primer que vull fer, que en tinc moltes ganes, és donar-li la benvinguda a Àurea Márquez. Quantes ganes tenia de saludar-te. Què tal, com estàs? Hola, bé, molt bé, encantada. Super, ja estic recuperada de tot això. Encantats de saludar-te. Ara de seguida parlem de tot això, però interpretativament jo no soc actor, ni soc dramaturg, ni n'entenc massa, però sí que soc telespectador, com molts catalans, i de veritat, Àurea, gràcies per regalar-nos tant talent i tants moments potents com aquests. Quines escenes, últimament, amb l'Àurea Márquez i amb el seu personatge de la Gemma. No sé com ho has viscut tu, però quanta intensitat. Sí, no, ha estat molt intens per mi, per nosaltres. Fer-ho ha estat un regal perquè d'alguna manera podem enfrontar-se a aquestes situacions, no? Com a professional sempre és un repte i és molt agraït si surt bé. I alhora també molt satisfeta d'haver col·laborat d'alguna manera a visibilitzar aquesta situació, aquesta problemàtica que ens agradi o no existeix i existeix d'una manera transversal en tota la societat i en aquest sentit em sento molt satisfeta, no?, per haver contribuït a això. Com és? Perquè a sobre ara estem veient imatges també, per exemple, del moment en què la Gemma ja li ha explicat tot a l'Andreu. Com és interpretar un personatge que fa aquesta denúncia d'un tema d'aquesta xacra que tenim a la nostra societat, però també com és interpretar un personatge com la Gemma, que venim d'una Gemma sempre superforta, sempre valenta, sempre amb les coses molt clares, i ara, clar, contrasta amb el tipus de personatge que ha sigut la Gemma durant les 3 temporades de Com si fos ahir, i ara ella mateixa reconeix la seva vulnerabilitat i fins i tot no té temor davant la Sílvia de ridícul, de reconèixer que com m'ha pogut, perquè ella ho diu, com m'ha pogut passar a mi això? Jo crec que això ha estat un encert dels guionistes, justament en el fet que sigui la Gemma a qui li passa això, no? Per demostrar d'alguna manera que ningú se n'escapa, vull dir que no perquè tinguis un caràcter fort, perquè siguis una dona independent econòmicament, a tots els nivells, efectivament. Bé, emocionalment no és molt independent, tampoc la Gemma, però que no és un problema de persones, diguéssim, d'una classe baixa o que tenen problemes econòmics o que no tenen educació, que no. És un problema que existeix a tot arreu, no? I crec que això ha estat un encert i es desmunta una mica això que deies, l'armadura que porta la Gemma sempre, que ha estat una dona que ja vam veure que va tenir problemes quan era petita, que el seu pare també era un maltractador i que d'alguna manera és una dona que s'ha fet ella mateixa, s'ha posat una armadura per treballar en aquest món, a més dels negocis, de la consultoria i tal, i va amb un posat per la vida, però que en el fons és algú molt vulnerable, no? I bé, a part que això li passi amb ella, crec que també s'ha de posar molt el focus en els homes, no? Perquè, és a dir, això li pot passar amb ella, sí, esclar, però és que quin tipus d'home també està fent això, no? Un home que té una carrera, que treballa en una universitat, que és un home culte, intel·ligent, sensible, i també està fent això, no? I dius, ens ho hem de mirar bé això perquè és terrible. Totalment. Coincideixo, Àurea, si em permets també afegir en la línia del que tu ja has dit, però que possiblement si li hagués passat, ara mateix perquè hem vist les imatges, si li hagués passat possiblement a la Sílvia, no ens hagués anat bé a tots, parlo de l'audiència, de tota la gent que segueix la sèrie, en conjunt al nostre país, la societat. El fet que li hagi passat a una dona com la Gemma ens fa tots encara ser més conscients i estar més atents a aquesta problemàtica que és de tots i tots en som responsables. És com que t'alerta encara més, no? Sí, jo crec que sí, que sí, perquè és de qui menys tu podries esperar, no? I llavors la vida ens demostra que sí, que això passa, no? I passa doncs, en persones que mai no ho diries, no? Que els hi pot passar això, sí.
Escolta'm, canviem una mica de registre, posem-nos contents perquè de veritat que sempre és una alegria coincidir amb l'Àurea Márquez, que sempre t'ho posa fàcil, sempre està disposada. I precisament, Àurea, et volia preguntar, però al final hem començat pel final i tota l'estructura que tenia, perquè clar, és que les escenes són tan potents, però et volia dir que des de l'últim cop que vam parlar, que va ser just durant el confinament més dur, han canviat moltíssim les coses. Per sort, no és que ara tampoc estem per tirar coets, però almenys torneu a estar rodant, ha tornat la sèrie en pantalla, tu estàs en altres projectes, o sigui que no sé com has viscut, per exemple, aquesta tornada als platós de Com si fos ahir. Amb molta alegria, però em va costar, o sigui, em va costar, no ho sé, jo crec que el confinament i tot el que ha passat ens ha canviat molt a tots i a mi em va costar agafar el ritme, tornar-me a posar allà, no sé, em sentia insegura els primers dies. Jo crec que ens va passar una mica a tots, cadascú a la seva manera, però no ho sé, tenia com por, jo crec que la por la tenim posada a sobre tota l'estona, no? Amb el virus aquest, i llavors a cadascú li surt per on li surt, però bé, ja ens hem encarrilat, ja ens vam encarrilar i la veritat és que molt feliços cada vegada que entro allà, d'alguna manera internament dono les gràcies de poder treballar del que jo vull i més en aquest moment que hi ha tants companys i companyes que s'ho estan passant molt malament, no? En tots els àmbits, però la nostra professió, que ja sempre va una miqueta coixa d'una manera especial. Doncs precisament ara que parlaves de companys, de que has sigut feliç de tornar, t'he d'avançar una cosa que també et volia dir al principi, se m'ha oblidat, que avui es produiran, tindràs 2 retrobaments, ja t'ho avanço, Àurea, que no t'ho esperes. Oh, això m'encanta. Això m'encanta. Espero que siguin els adequats, que siguin els que et facin més feliç i que sobretot... Segur que sí, només de veure coses de sorpresa, retrobaments, sí, segur. Doncs això ja ho deixem per avançat i també et vull explicar que des de que vam anunciar que l'entrevistada de l'apartat del Com si fos ahir, de Fan de Carpeta, series tu, de veritat, no ho dic per fer complits, de fet és la primera setmana que ho dic, m'ha escrit, ha reaccionat moltíssima gent, de veritat, la tindràs a ella, que guai, quina gran actriu. O sigui que tu ho celebres però és recíproc amb la gent que ho segueix, que et segueix. Això em fa feliç perquè jo m'ho passo bé treballant amb els companys, però clar, si tens el reconeixement del públic, doncs encara es multiplica aquesta felicitat i tant. I tu sents això? Per exemple, sents que ara ets el personatge del moment de la sèrie? Ets el personatge del moment, Àurea. Perquè ara, clar, s'ha focalitzat, o sigui, en el meu personatge s'ha focalitzat tota aquesta problemàtica i, clar, agafa una intensitat que es destaca una mica d'altres trames que poden ser d'una quotidianitat més suau, de coses més del dia a dia. I, esclar, el colabrot no deixa de ser un colabrot i sempre hi ha un cert tipus d'espectadors que aquest tipus de trames més intenses, ho valoren molt i Vaja, aquestes escenes no et deixen fer la migdiada, com si diguéssim. N'hi ha d'altres que sí, que pots anar fent així, i ara m'ha tocat a mi, però com és una sèrie coral, això va canviant. Clar, el problema ja no és tant la migdiada, que directament, totalment d'acord, tens tota la raó, no la pots fer, però el problema és que persones com jo, que estan completament obsessionades, tu em portes fins i tot a l'hora de dormir i segueixes pensant-hi. Per això el que et vull demanar ara és que veiem com s'han quedat les coses en quant a la trama, la història de la Gemma, també hi és la Sílvia, l'Eudald. Veiem l'última escena on apareix l'Àurea Márquez donant vida a la Gemma i de seguida et faig preguntes prohibides. Veiem-ho. Eudald, deixar el penjoll de la teva mare aquí expressament per fer-me patir va ser molt miserable, però esclar, què podia esperar de tu, no? És que ens estimem molt a la Gemma. Àurea, confirma'm que refarà la seva vida, per favor. Jo espero que sí. Jo tampoc, no és que sàpiga gaire cosa, però jo espero que sí. A veure, encara li han de passar coses intenses, per dir-ho així. Però, vaja, espero que sí, que pugui allunyar-se de l'Eudald d'una punyetera vegada, per dir-ho així. Sí. Però les teves paraules desprenen, Àurea, que de moment el Joan Carreras seguirà
donant guerra a través de l'Eudal. O sigui, l'Eudal no ha desaparegut encara de la sèrie. Encara no. A veure... Que visca el treball de l'actor Joan Carreras, per favor. Sí. Home, a veure, també jo vull dir que part del meu mèrit, que no me'n vull treure, perquè com deia la Carulla, que ens va deixar no fa gaire, no suporto la falsa modèstia, no?, que deia ella, però part del meu mèrit és els companys que he tingut en aquest tipus de seqüències. El Joan Carreras, la Montse Germán, el Marc Cartes, són uns companys que m'ho posen molt fàcil, no? I això, jo a la Montse li vaig dir un dia, és que si no arribes a ser tu, aquesta seqüència, que la vam fer així, la primera, aquella que em trenco a plorar i tal, no m'hagués sortit així. És que ho tinc claríssim, perquè aquí no assagem gaire, llavors és una mica les sensacions del moment, el que et passa en aquell moment, i el fet que hi fos ella, a mi això em fa estar en una confiança absoluta. Doncs sí, jo crec que també acabar una relació així tan abruptament, crec que la Gemma necessita una explicació, necessita parlar-ho. Ella és una tia molt emocional, però també té una part molt racional i necessita com parlar les coses. Jo sento com que la Gemma necessita tancar-ho. Sí, però esclar, necessita tancar-ho, però agafa el mòbil i li envia aquest missatge, que sembla una nena de 15 anys. Sí, però de la manera que és ella, tancar-ho cara a cara. O sigui, sí, exacte. I no deixar que la cosa s'esfume o que el temps o això que desaparegui, sinó que ella... Exacte. Tinc la sensació que s'hi vol enfrontar cara a cara i dir, escolta, jo necessito que em dones una explicació, necessito tancar aquest capítol, però necessito tancar-ho amb tu perquè jo sóc una dona valenta. Sí. I també hi ha, crec, un punt d'enganxe, addicció a aquesta relació. Tot i que sigui tòxica. Sí. I també hi ha veure la part positiva d'aquest home, ella no pot deixar de veure aquesta part positiva. Bueno, tinguem en compte que ha estat una dona que ha estat 20 i molts anys casada amb el mateix home, que era un tros de pa, l'Andreu, que va tenir el pare que va tenir, per tant, a nivell de relacions amb els homes, no ho té gaire, no és que en sàpiga gaire, pobreta, no. No, en sap de moltes altres coses, però ja l'altra vegada ja vam parlar que el seu currículum amorós tela, telita, tela, eh? Exacte. Aurea, ha sigut supergenerosa, jo crec que t'has guanyat la primera de les sorpreses, regal, com li vulguis dir, però hi ha una persona que jo crec que et sorprendrà pel temps que fa que potser no parleu, que no us veieu, perquè el dia a dia al final ens acaba absorbint. Sí. Total, que hi ha una persona que vol parlar amb tu i és ella, és aquesta. Hola, Àurea, què tal? Com estàs? Bueno, pels qui no em conegueu, jo sóc la Marta Ferrer, sóc presentadora i bé, conec a l'Àurea de fa molts i molts anys perquè vaig començar a estudiar interpretació, m'agradava molt el món del teatre i per una amiga en comú, per la Bàrbara, doncs vaig conèixer a l'Àurea. L'Àurea, en fi, ha sigut una gran amiga, jo crec que una mentora per mi, perquè quan era tan joveneta, no? Era adolescent, estudiava interpretació a Barcelona, m'havia quedat a dormir a casa seva, Àurea, no sé si te'n recordes, amb el Samuel, i en fi, que va ser per mi una persona molt important, em va ajudar a créixer en el món del teatre, tot i que després m'he acabat dedicant al món de la comunicació, i m'ajudava a preparar els càstings, i sobretot el que t'agraeixo molt és que acceptessis el repte de que jo et dirigís amb 16 anys i formessis part d'aquell espectacle tan bonic que vam fer pel meu treball de recerca de batxillerat que es deia Víctimes. Un petó molt fort, soc molt fan teva, ja ho saps, i una abraçada. Àurea, escolta'm, clar, jo només vull dir-te que la Marta Ferrer i tu heu dormit a la mateixa casa. Això suposo que coneix molt i que denota una gran confiança. Hem dormit a la mateixa casa. Jo la vaig conèixer que era, com ella ha dit, una cria amb 16 anys, però ella era una tia tan talentosa, ja tan hecha pa'lante, tan plena de vida, que em va captivar, a part d'aquesta amiga que tenim en comú, que ens va fer trobar i quan ella va dir faré un treball de recerca, que faré una obra de teatre, i vinga, va, i sí, em vaig tirar de la moto i és un encant de persona a qui tinc molt de carinyo i que ella també m'ha donat a mi moltes coses, vull dir, molta vitalitat i molta alegria i que celebro que li vagi tot superbé i ha estat una sorpresa brutal, no m'ho esperava gens. Jaume, pensa que fa molt temps que no parlem. Ara, de quan estem parlant, Àurea? Mesos, no ho sé, mesos, no me'n recordo, però sí. No, brutal, brutal. M'ha encantat. Doncs d'aquí
des d'aquí li enviem una abraçada molt forta. Moltes gràcies a Marta Ferrer, que és presentadora de televisió, ara mateix està treballant a Canal Reus i has vist, Marta, que a l'Àurea li ha fet moltíssima il·lusió. Molta, molta. I tant, i tant. Àurea, ara que parlàveu de tant la Marta com tu d'obres de teatre, m'agradaria que expliquem que l'Àurea Márquez no para, que més enllà de la sèrie Com si fos ahir ha tornat a pujar les taules als escenaris i, de fet, avui mateix, que és dissabte, tens vol, o sigui que t'hem esgarrapat així ràpidament. Estaràs a Girona amb aquesta obra basada en 3 monòlegs sobre la soledat, si no m'equivoco, que es diu M'hauríeu de pagar. Què tal? Com estàs? Suposo que disfrutant-ho moltíssim. A veure, estic molt nerviosa, perquè aquesta obra l'havíem d'haver estrenat l'11 de novembre, no va poder ser per tot això que va passar, que van tancar els teatres i tal. Llavors ens vam quedar com encapsulats, sense poder-la estrenar, i amb aquesta càpsula del tiempo hem estat tancats fins avui, que fem l'únic bolo que tenim de moment. Segurament espero que la fem cap al juliol o així, sembla ser, però de moment avui tenim l'únic bolo i, esclar, estic bastant nerviosa. I, per cert, Àurea, dirigida pel mestre Jordi Prat i Coll. Tu has dit pel mestre Jordi Prat i Coll, sí. És un talent amb potes, és un tio d'una gran sensibilitat i molt intel·ligent i que sap transmetre molt bé el que vol, és un text seu i dirigeix ell i ha estat una experiència... És una experiència brutal. Quan fa que no parles amb ell? Quan us heu enviat l'últim WhatsApp? Amb en Jordi Prat i Coll? El Jordi Prat i Coll el vaig veure ahir. No, ahir no, abans d'ahir. Abans d'ahir, però clar, a nosaltres ens agrada la justícia poètica. Tu has parlat molt bé d'ell i ell vol parlar de tu. Suposo que bé. Així que, Jordi Prat i Coll, si vols parlar, parla. No em puc creure. Hola, Àurea. M'han dit que et digui alguna cosa. I jo encantat de la vida, només faltaria. Bé, doncs dir-te que ha sigut un luxe. Amb l'Àurea ens coneixem des de fa uns quants anys, però jo crec que ens hem conegut ara amb aquesta obra, M'hauríeu de pagar. I realment assajar amb ella ha sigut un plaer perquè tota la seva creativitat, tot el seu univers l'ha pogut volcar en aquest text i jo m'he sentit molt ben acompanyat. I ella ho fa tan bé, és espectacular, és aquests ulls que són una mirada a l'abisme de les emocions, i això ho tenen molt poques actrius. Y para muestra un botón. Doncs això, que és una grande. Ai, mira, de veritat, Jaume, ja em pots trucar sempre que vulguis, perquè això és una teràpia, o sigui, em fas contenta, em fas emocionar, em porta gent que no m'espero, o sigui, em diuen que aquestes coses, què més vull? És que això vull cada dia, ara cada dia vull això. Laura, per favor, que em fas emocionar a mi, perquè t'anava preguntant, ets emocionada. Gràcies, que bonic, jolín. Home, és que, escolta, què més es pot demanar començar un cap de setmana així? És que és una meravella. Mira, no sé, estic molt contenta. Jo també he connectat molt amb ell, amb el Jordi, amb el seu univers i vaja, i treballem des del cor i tu també ho fas i es nota i això és el millor que et pot passar a la vida, en qualsevol àmbit en el que estiguis. Gràcies, ho subscric. També li dono gràcies al nostre realitzador, que és el Jordi Llepuz, i que ell dispara totes aquestes coses que al final us fan emocionar i que ens fan emocionar tots plegats. Àurea, fins aquí l'entrevista. Estarem molt pendents de més bolos d'aquesta gran obra de teatre, dirigida pel mestre, com tu deies, el Jordi Prat i Coll. Volem anar al teatre, volem gaudir de la cultura, m'hauríeu de pagar, però també et seguirem gaudint, de moment, perquè ens encanta cada dia a la sobretaula de TV3 i també per internet, que és el programa, atenció, més vist de 3 a la carta, el Com si fos ahir, que té no sé quantes mil de visualitzacions. I, Àurea, tu ara parlaves de teràpia, t'asseguro que tu ets teràpia a la tele, perquè l'última escena que recordo haver plorat com si fos una cascada ha sigut amb aquesta escena de la Montse Germán, l'Àurea Márquez, dos amigues a la ficció que s'ajuden sempre i que una li confessa el malament i tot el que ha viscut a l'altra. Ets molt gran, Àurea Márquez. Gràcies per regalar-nos tot això. Aprofito per desitjar-te bones festes i et demano que ens cuides molt a la Gemma, perquè de veritat és que... No us perdeu el capítol de dijous 24 de desembre,
que no és un capítol especial, però serà aquest últim capítol abans de les vacances i promet, només dic això. Aquesta mirada a l'abisme que deia el Jordi Praticoll, l'acabo de veure i no sé què pensar, Àurea? Estarem molt pendents. Ara, de fet, també tenim a l'Esteve Rovira, que el posarem entre l'espasa i la paret perquè ens ha d'explicar moltes coses que necessitem saber. També escoltem a Sílvia Bel, perquè avui és un programa molt especial dedicat a la sèrie A lo grande, però de veritat, estar amb tu és un luxe i és un plaer. Àurea, moltíssimes gràcies. Gràcies, guapos. Gràcies. I nosaltres seguim endavant. De veritat, és que quina actriu, quant de talent tenim al nostre país i quant d'orgull et fa sentir. Com la següent convidada és la Sílvia Bel i dona la vida a un dels personatges més polèmics, ho podem dir així, de la nostra sèrie, a la Marta. Amb ella repassem molts moments foscos que ha tingut a la sèrie, però també escoltem quin és el present del personatge i altres projectes on està treballant. I també sorprendrem a la Sílvia Bel. Tot això ara mateix, a continuació. Per què? Per què no em vas avisar? Sempre estàs tan ocupada. No sabria si podries venir. Quina merda d'argument és aquest? Et penses que no hauria vingut? Era la meva mare i s'estava morint! No vaig parar de trucar-la. Com pot ser tan fill de puta? El meu personatge és un personatge controvertit, és veritat. M'ho va dir la directora des del primer dia. Però també és cert que sempre ha tingut un bon cor. Sobretot amb la relació amb la seva mare, que va estar malalta, que la va cuidar, que no es va poder acomiadar d'ella, però que va ser una relació molt bonica. Després té una relació molt bonica amb el seu nebot, que se l'estima moltíssim. I sempre és veritat que moltes vegades tira pel dret, que de vegades es comporta d'una manera poc ètica, però al final sempre hi ha un lloc per mostrar també la seva humanitat i el seu carinyo cap als altres personatges. I també sempre hi ha un racó pel gamberrisme, que això m'agrada molt. T'aviso que jo no penso callar perquè no sóc com el meu germà, que està tan enamorat que no vol veure que la seva nòvia li fot d'hòsties al seu fill. Què? Sí! Et penses que els altres no els veiem, els blaus que té? Però si se'ls va fer a l'escola. Ah, sí, clar, a l'escola, i les ulleres també se les va trencar a Fa l'escola. dies que li... S'ha de ser molt miserable per pagar-li a un nen! La gent quan em para pel carrer em diuen «Ai, Marta, que dolenta que ets, sempre estàs pensant en maldats, Per què fas la punyeta als altres personatges? Per què estàs una mica tranquil·la?» I jo dic «Però si això és el més divertit d'aquest personatge, que és una gambarrota!» Com t'ho has fet, això? Ets un cínic. Què ha passat aquí? Perdona? M'ho has fet tu, això, i no t'ho perdonaré mai. Jo no t'he fet res. Que vulguis fotre fora ho puc entendre, però tanta agressivitat... Però s'ho està inventant. Està enrabiada perquè l'he acomiadat i m'està acusant d'una cosa que no he fet. Quan li he dit que no volia marxar, se m'ha llançat a sobre com una gossa. Mira, si encara estic tremolant. De teatre sempre estic contenta de fer-ne, és la meva passió, és la raó per la qual em vaig dedicar a aquest ofici. Espero que pugueu venir a gaudir al maig d'un espectacle que farem amb el Pep Crut i el Josep Maria Mestres a la Sala Beckett. Espero que aquesta crisi de la Covid ens ho permeti i que ens puguem retrobar aviat en el teatre. Sílvia Bel, aquí l'Eduard Farelo, el teu company de barricada. Escolta, res, només dir-te que ha estat un plaer coincidir amb tu en aquest projecte i que s'agraeix molt la teva exigència, la professionalitat en la feina i aquesta ironia que utilitzes al treballar, que sempre és molt agraïda. Petonets, ens veiem pels platós. Hola Sílvia, què tal? Res, només et feia aquest vídeo per dir-te que ric molt amb les teves ocurrències i que m'agrada molt venir a rodar. I res, a veure si ens posem més escenes junts perquè trobo que l'Ismael i la Marta donen molt joc. Adéu! Hola, Sílvia Bel, com estàs? Aquí l'Edu, el friqui del barri, Artur, pels amics. Res, que m'he passat a saludar perquè m'han xivat que fes un programa i he dit, jo també vull formar part, saps, si la convidada és la Bel? Que res, només et volia dir, mira, aprofitaré aquest missatge per despedir-me, perquè l'últim dia que ens vam veure estàvem rodant i vam dir, ens veiem setmana que ve o l'altra, i jo no sabia que s'acaba la trama i em va pillar per sorpresa. Llavors, mira, des d'aquí em despedeixo i només dir-te que ha sigut un plaer i un honor treballar amb tu perquè és molt guai, doncs,
treballar... Els actors que comencem una mica, jo potser fa temps que faig coses, però encara considero que estic començant i pels que comencem és molt guai poder currar amb gent de la teva talla. I res, des d'aquí agrair-t'ho i que m'ho he passat molt bé currant amb tu, que a vegades doncs això, fer seqüències o més íntimes o jo què sé, algunes més dramàtiques o el que sigui, doncs no és fàcil i crec que hem fet un bon curro i això és molt guai. I res més, doncs que volia passar aquí a fer un guinyo i així ha sigut. Vale? Un petonasso i ens veiem aviat. Mua! Què puc dir, no?, dels meus companys? És meravellós treballar amb persones com ells. L'Eduard, el Jaume i l'Artur. El meu nebot estimadíssim, el meu gran amic, la persona que representa que havia sigut la seva parella quan anaven a l'institut, que és l'Eduard Farelo, i després l'Artur, de qui ella s'ha enamorat, un noi que ha portat aire fresc, no? Jo me'ls estimo moltíssim, els hi agraeixo moltíssim l'estona que m'han dedicat per fer-me aquesta sorpresa. M'encantaria que ens poguéssim amb l'Artur retrobar ben aviat. Ha sigut un plaer, de veritat, sincerament, un gran plaer treballar amb un actor del seu talent. Amb l'Eduard ens continuarem veient i ho celebro perquè bueno, és un personatge amb qui tenim molta complicitat. De fet, ja et dic, eren nòvios. I després amb el Jaume, que jo m'estimo moltíssim i que és un nen que té una potencialitat brutal i que farà un munt de coses en aquest ofici i li desitjo moltíssima sort. Bé, ja li desitjaré en persona. I seguim amb més com si fos ahir. Moltes gràcies, Sílvia Bel, ha sigut un honor tenir-te al programa, però també és un honor rebre, per això ens hem posat de gala per ell, perquè és el màxim responsable, és el cap, és l'ànima, és un gran director i és un gran amic, perquè sempre ens ha anat explicant. Jo també diria que és una de les persones més generoses de l'equip de Com si fos ahir, que sempre està disposat a donar-te un sí. Amb tots vostès, amb tots vosaltres, som fans de Carpeta, d'Esteve Rovira. Esteve, què tal, com estàs? Hola, molt bé, moltes gràcies, encantat d'estar amb vosaltres. I nosaltres amb tu, crec que m'he deixat coses de dir a la teva presentació perquè és molt extensa, és un home que ha estat sempre connectat i dirigint les ficcions de TV3, no sé fins a quantes n'ha degut fer Esteve, però parlem del moment present, parlem de Com si fos ahir, aquestes 3 temporades ja hem superat els 600 capítols i per fi tornem a estar en antena, torneu a estar en antena, torneu a rodar i hem anat parlant al llarg de tota aquesta pandèmia. Per això et volia preguntar quina valoració fas després de la tornada al setembre i de com estan anant les coses, perquè també us hem vist a programes de la casa on explicàveu tot el protocol per mantenir el respecte i les restriccions a la Covid-19 i sembla ser que amb les PCRs i amb tot el control que feu us funciona tot perfectament. Bé, estem aconseguint tirar endavant, que funciona perfectament de cara en fora segur. De cara endins ens han passat coses que ens han obligat a canviar els plànings de rodatge d'un dia per l'altre, moltes vegades, però bé, toca això i sobretot toca establir unes mesures de seguretat a l'hora de rodar que han de ser contundents, perquè és que si no hauríem d'aturar-ho absolutament tot. I de moment semblaria que ens en anem sortint. La tornada de la sèrie ha anat molt bé a nivell d'audiència. Crec que fa 2 setmanes hem fet un dels pics més alts d'aquest any, cosa tampoc massa complicada perquè hem estat molts mesos sense sortir, no? Però realment la tornada ha sigut contundent i ara estem en uns moments d'emissió amb unes trames que estan enganxant força, que suposo que després en parlarem, però sobretot també hauríem de recalcar el gran èxit que té la sèrie a la carta. Més d'1 milió de visionats mensuals, amb la qual cosa, tal com està tot, doncs, home, podem estar contents. Això és moltíssim, perquè, clar, a nivell convencional parlem d'un 17-18% de share, que això ja és moltíssim, amb 300.000, 400.000 telespectadors, però més d'1 milió són moltíssima gent, i abans ho parlàvem també amb l'Àurea Márquez, l'èxit que té la sèrie al 3 a la carta, o sigui, hi ha moltíssima gent que, perquè jo li deia, la sèrie de sobretaula, no, la sèrie de les 24 hores del dia, perquè molta gent ens connectem quan acabem de treballar, a la nit, després de sopar. Sí, és veritat. Això ja ens passava a La Riera i altres sèries també. Recordo La Riera quan hi havia el Canal 33, s'emetia a les 9 del vespre, però la tele va canviar perquè es menjava l'audiència del TN. Doncs ara no estem en el Canal 33, però en el món del virtual la sèrie està arrasant. I la veritat és que et dona la llibertat de veure quan vols i, sobretot,
trenca una mica aquesta idea de que només ens veu cert tipus de públic. I no, resulta que ens veu tot tipus de públic, des dels més joves fins als més grans, amb la qual cosa també està molt bé, no? Sobretot jo crec que és la llibertat de veure-ho quan vols i en el moment que et ve de gust. I que, per cert, té molts més capítols que qualsevol sèrie de Netflix, que ara està tan de moda això de les plataformes, però totes les sèries de Netflix, HBO, etc., són 3-4 temporades i potser, jo no sé, la que en té més 50, potser 100, però clar, aquí tenim 600 capítols que qualsevol persona que tingui ganes de començar una sèrie que no s'acaba, té com si fos ahir, per exemple, Esteve. I no sé si te'n recordaràs que, anys A, tu que has estat al cap de les ficcions de la casa des de fa molt de temps, també recordo jo resums de la sèrie del culebrot de turno als caps de setmana, que jo m'ho tornava mirant diumenge quan es feia un resum de tota la setmana. Això ho vam començar a fer amb el Cor de la Ciutat, que la televisió ens va demanar primer, abans de començar les emissions en el 33, cada dia una a la nit, ens va demanar una cosa que a més va funcionar molt bé, que és ajuntar tots els episodis per veure-ho el dissabte a la tarda al canal 33 o el diumenge a la tarda, no recordo exactament. Però has de saber, Jaume, que la gent no veia exactament el mateix entre setmana que el cap de setmana, perquè la meva idea era, quan ajuntéssim els 5 episodis, és que la gent veuria una pel·lícula sencera, amb la qual fèiem un remuntatge dels 5 episodis, traient les coses que eren una mica més superflues i deixant la part més intensa, no? És a dir, que en realitat es feia un muntatge especial per fer una pel·li de 2 hores 20 minuts els caps de setmana. És a dir, que sí, va ser un èxit, i d'aquí va venir la remissió en el canal 33, i ja també a la Riera vam començar també a emetre-ho en streaming. La Riera també era dels més, també tenia 1 milió i pico de visionats, cada mes. I com si fos ahir, segueix i pujant, a més, amb la qual vol dir que és un encert i que ara mateix les audiències s'haurien de mesurar des d'altres paràmetres, no només el del share de televisiu, no? Clar, perquè tot està canviant i més al món dels mitjans de comunicació estan en plena evolució, Esteve. És que només fixar-se en el share seria, permet-me, jo ho dic des de la humilitat, però seria un error total. Totalment, sí. Però de moment el share és el que compta, però cada vegada s'està sumant més tot l'altre. Mira, només et faré una comparativa. Quan fèiem Nissaga de Poder, fa un mogollon de temps, arribàvem als 55 i als 60 de share. Uau. Es van anar ampliant les televisions privades, etc. En el Cor estàvem en el 40-45, en el Cor de la Ciutat fèiem 800.000 espectadors diaris i en els especials fèiem 1,5 milió d'espectadors, que ja hi havia les cadenes privades. Després es va compartimentant això, al néixer tantes cadenes a nivell de plataformes, etc. I ara, avui en dia, mantenir un 16 o un 17% és un èxit brutal. És a dir, que per sort des de la ficció de la cadena hem anat visquent tots els processos, no? Sens dubte que tenir 1 milió de visionats al mes és una bestiesa i ens fa diferents justament a les plataformes. També recordem que, desgraciadament, si no és per Televisió de Catalunya, el nostre idioma a les plataformes ni existiria. I cuidado que no sigui el principi del fi el tema de les plataformes en aquest aspecte, menys que, tot i que Movistar Plus ha fet el Merlí Saber Aude en català, o majoritàriament en català, bé, fer ficció amb el nostre idioma està en un moment complicat, si no fos per Televisió de Catalunya. Bé, esperem que això no sigui així i que altres plataformes, i em consta que és així perquè alguna cosa estic por ahí, fer una producció en llengua catalana per altres plataformes. Però vaja, que no és un moment fàcil i per sort, com si fos ahir, està mantenint la bandera de l'afició al català en el seu lloc. Perquè tu saps que no és el mateix fer una sèrie diària que una setmanal ni que una pel·lícula. L'esforç d'una diària és brutal, encara que a vegades es menystingui. És una sèrie diària mal anomenada culebrot, és una paraula que no m'agrada gens. Fer una sèrie diària és un esforç importantíssim per la cadena que el produeix, pels actors, pels directors, etc. Totalment. Sobretot i que esperem que no sigui al principi del fi que tu deies, reivindicar, estar orgullosos d'aquest producte, donar gràcies a la televisió pública d'aquest país perquè seguisca apostant per aquest tipus de continguts, però tots també hem de fer força per cuidar-la, per mimar-la i per recordar que tothom la tingui molt present. Esteve. I sobretot hi ha una cosa, Jaume, que és important, que això s'ha de ser sincer també, que quan els productes són bons, les plataformes també el compren i l'estrenen.
Mira, Merlista de totes les temporades, Totalment. També. És a dir, que podem estar orgullosos de la ficció que es fa aquí, dels nostres actors, dels nostres tècnics. Però jo, Esteve, si m'haig d'afegir una cosa, jo crec que encara podríem fer un petit esforç més, un pas més, i estar tots més orgullosos. Perquè de vegades, el que deies tu, la paraula culebrot, mites que són totalment falsos, prejudicis que tenim tots plegats, i com si fos ahir, si tu li dones una oportunitat, que és el que ha passat a molta gent durant aquesta pandèmia, que potser no coneixia la sèrie, que tenia més temps lliure, la gent quan li dona una oportunitat flipa, i ho dic així, perquè és així, flipa en colors i diu, ostres, quin producte de tanta qualitat. Em fan comentaris gent dels meus cercles, gent propera, de la manera que està gravada sembla una pel·lícula, a nivell de qualitat d'imatge. Per tant, jo crec que traiem-nos les manies i no ens pensem que som més guais per mirar una sèrie a Netflix, perquè podem ser igual de guais mirant-la a TV3 i a 3 a la carta i disfrutar igual o encara més. Totalment d'acord, no hi ha res a afegir. No, perdona, que és la teva entrevista, però m'he quedat a gust. No, és que jo també he sigut el primer d'encetar el tema, no? Amb la qual jo crec que es fa bona feina. Els actors d'aquí, per alguna cosa treballen a tota Espanya, els tècnics igual, i no hem de tenir gens de por del producte que fem. Al contrari, hem de pensar que Televisió de Catalunya va ser la primera en apostar amb els dramàtics, amb les sèries de ficció. Totalment, i que tots els actors, com tu bé deies, a Madrid, o no només els actors, tot l'equip, els directors, sempre esteu també combinant-ho amb altres projectes perquè se us reclama des d'altres àmbits i des d'altres persones que creuen en el vostre treball, en la vostra feina. Per tant, és símbol i significat de moltes coses. Esteve, et veig content, hem fet una anàlisi inicial de la sèrie, però avui moltes persones celebren que estigues aquí i em traslladen moltes preguntes. Per tant, la primera que et faig és, puc començar a disparar? Sí, pots començar a disparar. Gràcies. Que et reboti la pregunta. Bueno, jo ho intento. Esteve, la nostra sèrie s'atura per Nadal? Sí, s'aturarà per Nadal. Uns dies, només. De fet, hauríem de pensar que ara per Nadal tenim un final potentíssim. Això, aquí volia anar. Si teníem sé que no és un final de temporada, però sí que ens deixareu amb, suposo, alguns caramelets a la boca, així, tremolant. Per pandèmia s'ha hagut de canviar coses, s'han canviat trames i tal, però el que veurem ara per Nadal és el que hauríem vist al juliol. Sí que és final de temporada. El que passa que és atípica, no? Perquè s'han hagut de canviar trames, han desaparegut personatges, han entrenat de nous, però... I el mes de gener, quan tornem després de Reis, és l'inici de la quarta temporada. És a dir, d'alguna manera sí que és un final de temporada. Per això tindrà la potència que tindrà al final de temporada. Sí, pararem l'emissió els dies de festa només. Per tant, o sigui, la sèrie s'acaba el dia 23-24, imagino? Sí. I torna ja després de Reis o després de Cap d'Any? Després de Reis. Perfecte. Per tant, descansarem totes les festes, ens deixareu just abans del Nadal amb el final i tornareu després de festes. Però, per tant, Esteve, perdona que ho remarqui, és molt important. Perdona, Jaume, de totes maneres, voldria dir-te que el dia exacte de la tornada no el sé, però normalment sempre ha sigut just després de Reis, l'endemà de Reis. Podria ser que fos un dia abans, 2 dies abans, depèn del dia de la setmana que cau, que això ara mateix no t'ho puc dir. Però que hi ha uns dies de festa que coincideixen amb les festes, segur. Perfecte. I per tant, acabeu el dia, entenc, previ al Nadal, no? El dia 23, 24, quin serà el dia I s'emetrà en horari habitual, entenc, no? En teoria, sí. Tampoc et puc dir si serà exactament el dia 23 o el dia 19, ahir. Jo crec que serà el 23, no ho sé. Podria ser que fos el 26, amb el final de setmana també. No n'estic segur, perquè saps què passa també? Que com que bueno, que tampoc és una qüestió, una competència directa teua, sinó que aquí hi ha una graella i una programació d'una tele. Exactament, i la cadena farà en funció d'això, no? Però normalment el que sí puc assegurar és que hi ha un final d'any en què correspondria al final de temporada i un inici d'any en què correspondria amb un inici de la quarta temporada. No, sí, ens acabes de confirmar i deixa'm que ho reitere perquè és una pregunta que es feien molts seguidors de la sèrie, que ara veurem al final de la tercera temporada que si no hagués hagut pandèmia haguéssim vist al juliol, a l'estiu, i que començarem l'any 2021 amb la quarta temporada. És molt fort això, perquè és una estructura completament diferent, amb la quarta temporada del Com si fos ahir. Aquesta és la idea, sí.
Perfecte, i ara t'he de fer una altra pregunta també, he de tornar a disparar. De l'1 al 10, Esteve, amb aquest últim capítol, quan patirem? 12. Uf. Patir vull dir no patir de mal rotllo, sinó de ganes de voler arrencar la temporada, a veure què. Clar, però tu ara ho dic, és que és un moment clau perquè hi ha moltes trames obertes. Per exemple, la relació del Santi i de l'Eva penja d'un fil. Per aquí al mig també hi ha aparegut el Litus. Tenim la boda de la Pili i de l'Andreu amb l'aparició Romput, el pare de la Pili. L'Anna i el Marc ho acaben de deixar. La Gemma i l'Eudal, n'hem parlat, largo i tendido. Mare de Déu, que ens ha dit l'Àurea Márquez que la Gemma creu que necessitarà tancar cara a cara aquesta etapa, aquest capítol de la seva vida. La Cèlia i el Bruno, el Jordi que el tornen a traicionar. Esteve, no pot estar tot més? Clar, fixa't, Jaume, que el que estem encarant final de temporada. Quan les trames van així, vol dir que estem arribant a un punt per arrencar noves històries. És normal que sigui així i ha de ser així per atrapar l'interès de l'espectador, no? Home, totes les trames estan molt potents. Si parlem d'una en especial que a mi m'agraden totes, però una que l'he disfrutat rodant-la és de la Gemma i l'Eudal, el Porto i tot el que ha passat en aquest i el que passarà i on arribarem amb aquesta trama, no? No pot ser d'una altra manera. És a dir, s'acabi, és igual si s'acaba el dia 23, 24, 25, però s'ha d'acabar dalt de tot perquè quan arrenquem el gener, que serà una setmana després, tinguem els espectadors allà, amb fidelitat. Deia l'Àurea Márquez que després de l'escena de l'Eudal i la Gemma a Porto no pots fer la migdiada, però clar, després de l'últim capítol no podrem gaudir tranquils de les festes de Nadal, ja t'ho dic ara. No, jo t'ho confirmo. Veus? Sí, sí. Que per cert, Esteve, vull que abans d'acomiadar-te parlar de 3 coses claus. Una d'elles és les escenes que hem repassat tot just amb l'Àurea Márquez, 2 escenes molt potents, quan l'Eudal maltracta a Porto a la Gemma i després quan la Gemma es deixa abraçar per la Sílvia, perquè és una escena de llàgrima viva, d'emoció total. I tot just aquestes 2 escenes són teues, perquè tot just aquests capítols els dirigies tu. I et volia preguntar si ens podies desvelar alguna curiositat d'aquests 2 grans momentazos. Bé, sí, aquests 2 episodis són meus. Mira, ara les estem veient tots. Sí, estem veient el Porto en aquesta habitació d'hotel. La seqüència de la bufetada havia de ser, per mi, hi havia d'haver molta veritat, no? Amb l'Àurea i amb el Joan vam parlar que la bufetada fos de veritat, de posar-hi tota la passió, i vaig dir que ho podíem trucar perfectament, perquè clar, una bufetada la pots rebre, però si hem de repetir 4 vegades, al final és un problema, no? Aleshores, vam partir de la base que a mi m'agradava fer un plano seqüència, perquè per mi, quan els planos seqüència permeten que l'espectador acompanyi els personatges amb el moviment que fa la càmera. Però això vol dir que vosaltres no pareu, que ho feu tot seguit. Exactament. Des que ella va pel passadís de l'hotel fins que cau al llit amb la bufetada sobre el llit, amb la bufetada és un sol plano, passant per el moment en què ell plora estirat a la banyera o assegut al costat de la banyera. Però és un sol plano perquè ja no vam tallar en cap moment. Hi havia 2 càmeres més a dintre l'habitació del quarto de bany, amb la qual està feta tota la seqüència d'una sola tirada, amb això, amb la idea que l'espectador acompanyés a la Gemma en aquest passeig dramàtic. Haig de dir que l'Àurea i el Joan van estar meravellosos. Van fer un parell d'assajos, més per assajar els moviments amb la càmera, amb l'operador estètic havia de ser molt precís també, perquè ella hi ha un moment que a mi m'agrada molt, que és com escolta amb ell quan ell està plorant allà a la banyera, que no saps ben bé què farà, si el perdona, si no el perdona, i de cop i volta té una girada cap a l'habitació per anar a fer la maleta, en què gairebé va enganxar l'operador de càmera allà als morros, no? Però jo crec que va quedar molt ben resolta. De fet, la vam assajar diverses vegades, però la vam gravar a la primera, amb tot el dramatisme que comportava la bufetada real que li va fer el Joan a l'Àurea i el dramatisme que tot plegat tenia. És a dir, només hi ha un insert, que el podeu veure ara, que el vaig rodar per donar-li una mica més de dramatisme, que era el moment de la bufetada. Hi ha un moment que en el muntatge final, que és el que podeu veure ara, aquí, veieu? Aquest insert és només aquest moment, vam repetir, per tenir-lo més per enfatitzar, no?
per emfatitzar una miqueta la bufetada, sí. Però tot l'altre és un pla seqüència. I en quant a la seqüència amb la Sílvia, són dues grans actrius, està feta a la primera també, van fer un assaig per col·locació de càmeres i col·locació d'actors i tal, però és que jo és de les vegades que veig a una actriu entrar també en un personatge en un moment. Jo crec que l'Auri el disfruta, aquest personatge. I sabeu que crec que funciona tan bé perquè mai en 600 episodis hem vist el personatge de la Gemma, que és un personatge fort, és un personatge dur en aquesta situació. I hi ha una cosa que jo crec que està molt ben escrita també. Quan ella es desmunta tant perquè diu jo soc forta i tinc estudis, no entenc per què he passat per això i per què he aguantat. I m'agrada molt la frase de tinc estudis i he caigut, no? He caigut com a la trampa del tio, no? Sí, perquè al final, Esteve, això passa a la vida real. Sí, clar. Aquestes persones, com la Gemma, exactament literal com ella, existeixen. Sí. Però fixa't, Jaume, que la seqüència funciona com a final de setmana justament... Però també et dic una cosa, Esteve, mai m'hagués imaginat que precisament això li passés, ho hem parlat amb l'Àurea, a la Gemma. Abans m'hagués imaginat que li hagués passat a la Sílvia. Però no tindria la gràcia que té, perquè justament la persona que sembla que ho domina tot i controla tot, quan se n'adona, perd tots els papers, no? Aleshores, per què funciona tan bé? Perquè en 600 episodis no hem vist la Gemma treure ni mitja llàgrima. O poques vegades. Ella podia tenir els ulls brillants, però és que li cau el rímel, ulls avall. Aleshores, és veure la Gemma en aquesta situació tan absolutament indefensa, era un final de setmana que, clar, que volies saber què cony passaria el dilluns, no? Jo ho vaig disfrutar molt fent-ho i crec que les actrius i tot l'equip també. Era un final molt potent. Esteve, també vull dir que gràcies, sempre ho dic, però és important reiterar, perquè tu sempre parles també de tota la gent que no es veu i que hi ha al darrere i que fa possible aquestes coses, com per exemple el realitzador de Fan de Carpeta, Jordi Llepuz, que magistralment ens ha ensenyat tot el que necessitàvem veure i de tot allò que estàvem parlant. I això és tele, amic, això és tele. Dit això, parlant de tele, parlant amb un mestre com Esteve Rovira, Esteve, sempre que passa algú per Fan de Carpeta, li fem una sorpresa. Però clar, sempre generalment són els actors de la sèrie que donen vida als personatges. Vinga, sorpreses. Però tu, perquè sigues director, perquè no surtes en pantalla, no vol dir que no tingués un regal, perquè a sobre estem en festes. Per tant, t'ha arribat el moment sorpresa. Així que jo desapareixo, estigues ben atent, perquè hi ha gent com ells que t'han volgut enviar missatges. Endavant. A veure, quadro, audiograva... Vídeo per l'Esteve, presa 34. Què tal, Steven? Com estàs? Soc el Dani Ventura, per aquí no... Joder, costa més rodar això que una setmana de la sèrie. Bueno, nen, no sé, una abraçada ben grossa. M'ha dit el Jaume, 30 segons. No sé quants porto. Un petó molt gran a tots. Hola, Esteve. Escolta'm, et volia comentar que moltes gràcies per totes aquestes telenovel·les que hem compartit durant tots aquests anys, aquests projectes que han fet que nosaltres veiéssim en tu aquesta persona que té aquesta bonomia, aquest magnífic tracte, aquesta professionalitat, aquest optimisme amb el que vens cada dia al rodatge i, en fi, ha estat un plaer compartir totes aquestes experiències amb tu. I, sobretot, ens ho hem passat molt bé parlant de minissèries, de cinema, de televisió i de pel·lícules de fantàstic que ens agraden molt i compartir la teva opinió, compartir unes converses de taula molt fantàstiques ha estat un autèntic plaer. Moltes gràcies, Esteve. Gràcies. Hola, Esteve. Ja saps que costa molt això, però penso que todavía, per tu sí que ho faig. Doncs res, aprofito per dir-te bon Nadal, que com que no ens veiem mai, doncs tinc ganes de dir-t'ho, que ho disfrutis molt i que per la quarta. Adéu. Els directors de Com si fos ahir, al complet, els 4. I jo, Esteve, et cedeixo la paraula immediatament. Podies potser imaginar-te el Pere Puig, el Dani Ventura, però n'estic segur que qui no t'imaginaves mai donant la cara era la Sònia Sánchez. No. De fet, ni en el Dani ni en el Pere, perquè quan estem darrere la càmera som bastant
ens fa bastanta por estar davant de la càmera. Una altra cosa és una entrevista i tal, que estic acostumat a fer-les, no? Però normalment, i alguna vegada t'ho he comentat, no em demanis de fer els vídeos perquè no sé què dir, però la Sònia vol dir que ets un crac, tio. Aconseguir que la Sònia, que normalment quan ens demanen una entrevista em demana a mi d'anar-hi perquè ella li fa cosa i tal, home, jo agraeixo als tres les seves paraules. Fa molts anys que ens coneixem amb tots tres i hem compartit aquesta i altres sèries i es treballa molt, molt a gust. Ens agrada molt la nostra feina i els tres ens compenetrem i tots els que han passat, que són uns quants, no?, a través dels anys. Moltes gràcies als tres, Dani, Pere i Sònia. Si veieu això, doncs també molt bon Nadal i gràcies per la vostra companyia i per la vostra saber fer. I m'agrada molt el que diu el Dani, que és més complicat estar davant d'una càmera que darrere. I és veritat, té tota la raó. Gràcies, la veritat. Em consta, Esteve, que estan aquí connectats per veure la teva reacció, que l'estaven esperant, l'estaven desitjant. La Sònia em va dir que havia arribat el moment de fer això, perquè tu l'havies salvat moltes vegades, fent de portaveu de la sèrie en mitjans de comunicació, que a ella tot això no li agrada massa. I de veritat, tots tres ho tenien claríssim i volien fer-te aquest regal. Per tant, des d'aquí, moltíssimes gràcies al Pere Puig, al Dani Ventura i a la Sònia Sánchez, que, com deia, avui amb l'Esteve tenim a tots els directors de la sèrie al complet. I és que estava pensant en les paraules de tots, però sobretot la Sònia deia, crec que ha arribat el moment, s'ho mereix. Jo crec que pels espectadors serà bé posar cara a la Sònia, també, no? Que és un encanto, és una directora meravellosa i ha fet una feina, ens ha marcat una autopista molt xula per fer aquesta sèrie i per això té l'èxit que té, és a dir, és un plaer treballar amb ella. Doncs sí, com bé dius, després de veure-la tantes vegades als crèdits que surten a l'inici de la sèrie, Sònia Sánchez, avui li posem cara i ho celebrem amb tu. Esteve Rovira, com sempre, ha sigut un luxe. Moltes gràcies per ser tan generós. Estarem pendents del final o del comiat per les festes del Nadal, sobretot també de la tornada a l'any ja 2021 amb la quarta temporada i, com sempre, ho seguirem de prop. Gràcies per tot, Esteve, i felicitats per la faena. Una abraçada molt forta. Gràcies a vosaltres i bones festes a tothom. Doncs bé, després d'aquest ampli especial de Com si fos ahir, on hem tingut a l'Àurea Márquez, a la Sílvia Bel i a l'Esteve Rovira, arriben els tips. I portem moltes setmanes de tips per a cultivar-nos, per a créixer, per a enriquir-nos interiorment, però avui ho volem fer de manera més exterior. I també perquè estem en festes de Nadal i veieu que aquí s'ha intentat una mica de decoració, però de moment això és molt pobre. Per tant, necessitaríem una professional de les arts plàstiques que ens ensenya a crear amb les nostres pròpies mans decoració de Nadal. I la tenim a ella, tenim a la millor, i a sobres de les Terres de l'Ebre, de la capital del Montsià. I es diu Marta Fabra. Marta, benvinguda, com estàs? Bona nit, Jaume. Bona tarda, bona nit, perquè jo quan són les 8, Marta, no sé si és vespre, tarda, nit. Escolta'm, el que sí que sé és que tu ets Marta Fabra i has creat Art de Marta. Explica'm com va sorgir tot això. Bueno, Art de Marta sorgeix durant el confinament, en temps d'avorriment, no sabia què fer i, bueno, pues una de les coses que m'agrada molt és fer manualitats i penso que se me dona prou bé i va sorgir així un projecte que està iniciant-se ara i que, bueno, no sé en un futur com anirà, però la veritat és que estic molt il·lusionada i tinc ganes d'avui d'ensenyar-vos les meves creacions. I nosaltres de que me les ensenyes, ara anem directe al gra, però jo dono fe de que se't dona molt bé. Després explicarem, per si algú no et coneix, està veient el programa i vol seguir-te, vol veure tot això que fas, explicarem com ho podem fer, però si et sembla descobrim què és Art de Marta ensenyant els seus fills, el que és tot, o sigui, els seus productes. Art de Marta, per exemple, és una capsa que a mi m'encanta, no sé si podem començar per aquí, que és la capsa dels primers records, Marta. És xulíssima, explica-ho tu. Doncs, bueno, això és la càpsula del temps, vale? Vos l'ensenyo. És una càpsula totalment personalitzada per a guardar les primeres coses dels nadons. Vale? L'obrim i aquí trobem un àlbum desplegable. No vos puc ensenyar la primera pàgina perquè potser desvelo algun secret, però és per a ficar les fotets, vale? Després tenim un pot per a ficar les dentetes,
per a ficar la primera fotografia, la primera posada, el pitet, les sabatetes, el cordó umbilical, el xumet, i a banda porta un pergamí que és un contracte on els pares se comprometen a guardar les primeres coses com si fossin un tresor, i esta caixa té un dia de tancada i un dia d'obertura, quan ja el bebè sigui gran. Clar, Marta, és que a mi em sembla això un gran invent perquè, per exemple, totes aquestes coses que tu estàs ensenyant, jo les tinc totes perdudes, ja no les he tornat a veure mai més. O sigui, anava a dir, és un regal ideal per a un recent nascut, però també quan la persona ne fa 30, 40 i retrobar-se en tot això. Correcte, és una caixa de tesors que tots ho tenim, però és una manera de tindre-ho guardat i que se pot localitzar en un moment donat. I això és idea d'ella i ho ha creat ella. Què més tens que ens pugues ensenyar de productes Art de Marta? Pues també tinc per a nadons. Pobra, que no li deixo ni guardar-ho, eh? Vinga, siguiente. Això és una caixeta on van bolquers, una cosa molt útil i a més personalitzada amb el nom del bebè. I després la caixeta sempre pot servir per a decorar o per a qualsevol altra cosa. Clar, perquè hem vist abans que sempre ho personalitzes. Hem vist Leo, ara veiem Roser. Sí, suposo que és una mica la carta també que Art de Marta s'adapta una mica a la petició d'aquella persona que et demana que crees esta obra. Correcte. Jo, una de les coses que ofereixo és que dono a triar a la gent o me diuen les idees que tenen i a partir d'aquí començo a crear. I, és tot molt personalitzat sempre el que faig. També hi ha altres creacions, quan anunciàvem aquesta entrevista, una cosa que t'ha fet molt coneguda, que jo crec que és un producte mític d'Art de Marta, són els penjamascaretes, que ens ha tocat portar-los en aquesta època de pandèmia. Mira. Pues los penjamascaretes, com tu bé dius, és una manera còmoda, pràctica de portar la mascareta penjada, sempre per a no perdre-la, bàsicament, i sempre portar-la damunt, perquè és una cosa que la necessitem portar tots els dies i així és pràctic i còmode. Sí, perquè la mascareta és un utensili que hem de tindre tots ben cuidat, tindre'l controlat, on lo tenim a cada lloc, on lo deixem, on lo posem, perquè al final ens ho acabarem emportant a la nostra cara, a les nostres vies respiratòries, i és el que en teoria ens ha de protegir. Per tant, què millor que tindre sempre localitzada, que no fa falta fer-li una perdida perquè tens el penjamascaretes d'Art de Marta. El meu realitzador, di alguna cosa. Què vols? Ah, mira, això sembla la tòmbola, rotllo. 4, o la loteria, reserva'm en 4 dècims. 4, en aquest cas, porta mascaretes per a Jordi Lleput. Perfecte. Marta, apunta. Marta, tens també, veig darrere teu més productes, alguna cosa més que ens vulguis ensenyar d'Art de Marta? Oh, quina calaixera més xula ara que ho veiem, per exemple. Una calaixera, un joiet, personalitzat totalment també, per a guardar cosetes. Després també tinc... Això és un bastidor. Això s'utilitza per a bordar, per a cosir, i jo ho decoro segons els gustos de la gent. Que xulo, ara ho estem veient aquí a tota pantalla. Un bastidor que això es pot penjar, rotllo, per exemple, atrapasueños, però te ho pots penjar a casa, a l'habitació. Sí, correcte. I ara, en l'època de Nadal, he fet dissenys nous, i ara us ensenyo els de Nadal. Oh! Este és un... Bon Nadal, m'encanta. A veure si el veiem aquest també en primera... Mira, Marta, si el baixes una mica, el veiem aquí. Brutal, també, cosit i personalitzat. Crec que aquí tens, per en aquests penjadors, precisament, tens col·laboracions molt especials, eh? Sí, això volia dir, que este que tinc aquí, que és més xocotet, està pintat a mà. I esta col·laboració especial és de ma iaia, que ella m'ajuda molt, és una gran artista. Avui porto un davantal que me va fer ella per a no embrutar-me quan pinto. I, ella pinta i jo ho fico en bastidors. Molt bé. La veritat, ella és una gran artista. És una gran artista com tu, i això ja veiem que ve de generacions enrere, que ja fa temps que va la cosa. I avui hem promès als nostres seguidors, Marta, que aprendríem a fer manualitats en tu, o almenys que ens ensenyaries a fer, que ens regalaries una mica del teu art i que tots ho podem provar a casa. Per tant, tu mateixa, perquè en temps rècord, si ho pots fer en 2 minutets, explica'ns què és això que en aquestes mans
podem intentar. Sí, doncs farem una caixeta, ¿vale? Una caixeta, us explicaré dues tècniques super fàcils que podem fer tots i les dues tècniques que utilitzaré és la del pinzell sec i decoupage. El decoupage ho farem en una servilleta, un tovalló de Nadal, ¿vale? Ah, només en una servilleta ja ho podem fer? Sí, en un tovalló i ja veureu que quedarà super xulo. Vale, doncs primer, jo ja he avançat una miqueta la feina aquí a la caixeta esta. He fet la tècnica esta del pinzell en sec que us ensenyaré ara. I ara l'he fet en roig i ara la faré en verd. Vale? Per a la tècnica del pinzell en sec, suquem la pintura i llavors a una servilleta, una tovallola, escampem la pintura fins que el pinzell se queda ben sec. I llavors l'escampem. I no sé si ho podem veure a la càmera, però se veuen petites pinzellades de diferents colors, del roig i del verd. I així se fa la tècnica del pinzell en sec. Vale? Si n'aprendrem de coses, Jordi Llepuz, si n'aprendrem de coses, tota la gent que veig que està aquí al xat, aquí al costat connectada i comentant, i Jordi m'ho confirmarà, però jo és que ho veig perfectament. Mireu, ara ja se veu més, vale? Les pinzellades en color verd. Podem fer tota la caixeta, però jo només ho faig a la part de dalt, vale? I ara us explicaré què farem en la servilleta. Això, jo vull saber què passa a la servilleta. Sí. Doncs la servilleta que jo tenia aquí, he adelantat faena, i el que he fet ha sigut retallar les floretes que a mi m'agradaven més. Les he retallat. I el que faig és traure, la servilleta té capes, doncs s'han de traure les capes fins que mos queda l'última capa, la més fineta. I ara, en cola blanca, el que farem és apegar-ho a la caixeta. Molt bé. Déu-n'hi-do, jo, per exemple, mira si n'aprenc de coses que no sabia ni que les servilletes tenien capes, o sigui que no te acostaràs sin saber una cosa més. Clar, llavors te queda com si fos una enganxina, una impressió, no? Correcte. Mira, aquí ja n'hem pegat una. Ara n'apegaré una. Marta, sembla pintat. Sí, queda superxulo. Ara potser no es veu molt el resultat final, però ara us ensenyaré la que jo tinc acabada i sembla que estigui pintat. Queda superxulo i és en cola blanca i una servilleta. És molt fàcil. Clar, perquè això seria una mica com fan els programes de cuina, no? De 30 minuts després, quan ja ha passat el temps i s'ha secat, no? I ara pego l'última floreta i veurem el resultat. M'encanta, m'encanta. Mira, en un moment hem personalitzat una caixeta i, bueno, queda superxula. I ara us ensenyaré l'altra que he fet. He ficat tota la servilleta per dalt. Oh! Vale? Esta és tota. I queda una textura superxula, queda com a... T'anava a preguntar precisament pel tacte, que jo, clar, no ho puc tocar, però deu ser com rugoseta, no? Sí, he ficat Bon Nadal i queda superelegant per a dins ficar un regalet per a estos Nadals. I, bueno, sempre podem afegir una miqueta de purpurina que queda més xulo. I el Bon Nadal com va això? Amb pinzell, amb rotulador, com ho fas? Bueno, se pot fer com vulguis. Jo ho he fet en pinzell, però en rotulador també podria quedar xulo. Molt bé. I veus, és una cosa que t'has dit, esta capsa segur que no la tindrà ningú més. Ningú. Doncs escolta, Marta, moltes gràcies per aquesta manualitat. Vull que expliquem a tothom que podeu seguir Art de Marta, art.d.marta, tant a Facebook com a Instagram, perquè he vist que tens el mateix usuari, o sigui que estàs allà a les dues xarxes socials i a sobre sempre estàs explicant coses, ets superactiva, que la gent te comença a seguir, no? Sí, perfa. A seguir-me tots i així veureu les meves creacions i si alguna vos agrada, doncs no dubteu en posar-vos en contacte amb mi i bueno, doncs podeu veure tots els productes que hi ha també. Però, Jaume, abans de despedir-nos i això, jo soc molt seguidora de fan de carpeta i tu sempre fas sorpreses. I avui jo te vull fer la sorpresa a tu. M'agradaria que tanquessis els ulls i quan jo digui els obris. Vale? Estàs preparat?
Sí, no em surt ni el vale, d'acord? Què t'he de dir? No, o sigui, m'acabes d'agafar completament fora de joc, però callo, que sempre estic parlant, vale? Va, tanca els ulls. I jo, ja pots obrir, t'he preparat una cosa especial per a tu. Una personalitat de fan de carpeta. Marta! Ai, que m'agafen ganes de plorar, jolín. Com els convidats i després dic, mira, mare, estic flipant, Marta. T'agrada? I pel pinganillo també flipen una mica, em penso, Brutal, me diuen. Marta, és xuli... O sigui, és que no m'esperava gens, sobretot que la gent sàpiga que no estava gens... Bueno, suposo que ho han vist. Quina passada, quina capsa més bonica el logo del programa. Hola, estic flipant! Te l'has de ficar de decoració. Que si la ficarem, és una capsa que anirà rotant entre el 50% d'este programa, que és el seu superrealitzador Jordi, i l'altre 50% que és servidor. Ell se la posarà algun dia a la Batcueva, jo me la posaré aquí. Quan tornéssim, perquè de moment descansem, però tornarem només per a posar i lluir la capsa, Marta. Quina preciositat, per favor. Bueno, doncs és per a tu i també per al realitzador també li faré una. Ah, vale, doncs sí, li fas una altra i si no mos barallarem. Marta, escolta, moltíssimes gràcies, que he de dir que tinc la sort de que Marta sigui de la meva família, així que avui m'ha fet molt feliç fer esta entrevista i és que ets la millor, ni nervis ni res, que natural i que bé ho has explicat tot. Art de Marta, Marta Fabra, visca Amposta, visca tu, visca el teu talent i molt bones festes. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Jaume. Adéu, guapíssima. Adéu, guapíssima. En este bon rotllo, clar, ara acomiadem una superdona, una superpersona, i n'arriba una altra, que és ell, que sempre estic parlant d'ell, perquè no espera menys. Jordi Llepuz ve més nadalenc que mai. Com és quasi tant com este Papa Noel. Així que harem els virals de Jordi Llepuz. Jingle bell, jingle bell, jingle bell way. Jingle bell. Ai, perdó, Jaume. Perdó. No, m'has agarrat. Jordi, tot teu. Per a mi este moment és el moment de relajar-me. Tot teu? Pues no sé cantar com tu, Jaume, però jingle bell, jingle bell, jingle... Ai, m'havia deixat. Això és navideño, també? Jingle bell, jingle bell. Bé. Jingle bell... I ajuda, tens jo que tinc o no? Sí, o sigui, aquestes guirnaldes fetes a mà, xulíssimes. Fetes per l'Abril. Brutal. Abril, que és ta filla, que no es pensen que és Abril Cerral. No, Abril, ma filla la gran. Sí, és una crack en les manualitats, en tot el que sigui rotuladors, pinzells i fa tot este. Res, què passa? Com ha anat la setmana? Bé, molt bé. És un dia avui molt xulo, però també no trist, però emocionant, perquè de moment han fet una primera temporada de la que hem estat molt convençuts, ho hem gaudit a tope, però què millor que quan arriben festes com les festes de Nadal mos agafem tu ja un respir que també ho necessitem i necessitem descansar. Ha sigut una setmana xulíssima, l'última setmana, m'encanten les últimes coses, perquè és com que les saboreixes encara més. Correcte. I el ser dissabte és com el colofón de la setmana, no? És com el fluf, lo saco todo. Pues jo et volia portar coses navidenyes, com bé has presentat abans, i volia donar un missatge de tranquil·litat a tots i a totes, i sobretot als més menuts, que és este. O sigui, diu que la OMS senyala que Papa Noel és immune al Covid i assegura que podrà viatjar sense cap problema per entregar els regalos. T'agraeixo tant que mos portes l'esperit del Nadal, que això sí que, per molt de Covid que hi hagi, per molta pandèmia, que evidentment hem de ser conscients, això és l'únic que no mos han de traure, que no mos poden traure. Perquè si el Papa Noel ja no pot arribar a les nostres cases, què mos queda, Jordi? No, molt malament. El Nadal s'ha de viure, ni que sigui de portes endins, però s'ha de viure. Llavors, si al carrer hi ha caliu, doncs també. Però, mentrestant, vull que veigues este vídeo. Espera't un moment, que teòricament tenia que estar en marxa. Perquè és ben bonic veure on viu Papa Noel. Ja, sempre és l'eterna pregunta. Si és de Lapònia, si és de Finlàndia... Bueno, aquí fica que és Lapònia, llavors aquí sí, ara segur que mos sortirà l'anunci, com no, però en breu fem saltar l'anunci i ho ficarem a tot en pantalla, vale? Jo el que et vull dir és que celebro molt que mos hagués donat aquesta notícia, t'ho dic de veritat,
perquè la gent que no... Mira, ja callo. Uau! No hi ha àudio, pots estar comentant-lo, vull dir... Aquí estan parlant de que està a Lapònia sense ningú, se suposa que això estaria visitat per molta gent. Veus el metraquilat en forma de núvol que té perquè els crios lo visiten? Això ha de ser un destí navideño que algun dia a la vida hauríem d'anar. I és Lapònia, això? Això és Lapònia. Jordi, vull anar. Sempre ho he pensat. És que, veus, sí, sempre he intentat, he mirat hasta vols a Lapònia, però no tenia clar si era la verdadera. Tu m'estàs confirmant que a Lapònia està la casa. Correcte. I allí viu Papa Noel. És que és brutal, això. És molt bonic. O sigui, esta gent, tot i la pandèmia i tot i les restriccions, han fet una aposta de fer arribar tant aquestes imatges com el missatge final a tot arreu. O sigui, tu mos confirmes que tots els xiquets que mos poden estar mirant, que molts també són fans de Carpeta, poden estar tranquils perquè Papa Noel i els Reis arribaran a casa seva. Estan en plena activitat i que faran la faena com si res passés. Podem estar ben tranquils. Ara, el Nadal no comença, i te lliga una cosa en l'altra, el Nadal no comença hasta que una persona molt destacada al món musical ho diu. Obre bé els ulls. It's time. Hasta que no ho diu ella, el Nadal no comença. Quasi que mana una miqueta més i tot que Papa Noel, no? Per favor. Però és que ja no diu ni bon Nadal al missatge. T'has quedat o no? Sí, has estat consolidat? Sí, és algo que forma part, no? Que com a que se sobreentén, tothom ho sap, no? Hasta que no arriba Maria de la O? Sí. Per cert, una cosa, ja sé que és la teva secció, però necessito compartir una dada que no, només un moment, és que és molt fort, Jordi. No sé si tu ho hauràs buscat o no, però jo necessitava parlar de números. Necessitava saber números de què estem parlant. I esta dona va traure esta cançó, All I Want for Christmas, fa 25 anys, i des que la va traure s'ha embutxacat 60 milions d'euros. Per totes les reproduccions de la cançó cada Nadal. 60 milions d'euros. I es calcula que són uns 2,5 milions i mig d'euros a l'any. Què n'opines? Me quedo muerto. No, però mira, això és fer bé les coses, tio. Faig un bombasso i quan encara no és un bombasso, tu ja registres la lletra, capes totes les difusions. Tu estàs invertint en registrar una lletra, capar totes les difusions, visualitzar-les o monitoritzar-les i encara no és un bombasso. O sigui, tu ja estàs invertint diners. Te pot sortir malament, però te pot sortir bé com en esta tia. I llavors, és treball. Al final és treballar-ho i si ho treballes bé, estos són els resultats. Ara diràs com serà, però és que pensava just en el que has dit tu, que, bueno, t'has d'arriscar, pot ser que et surti un fiasco, però pot ser que sigues maralla cara i dos, no? Correcte. I a mi m'agrada el que et comentaves, que no diu ni bon Nadal i diu it's time. It's time. Llavors fa una mica de referència que de Halloween, quan ja passa Halloween i les mantes ja agarren un lloc als sofàs, ja ve Nadal, no? I diu it's time. I en això ella se queda tan ancha. No, tal qual, rotllo, sí. Ja estic aquí i ja he arribat. Soc l'Arale. Correcte. No, i que cada un ha d'anar en les seues idees fixes i esta és la seva aposta. I parlant d'idees fixes, per molt que la gent pense que no vas per bon camí o que estàs fent coses rares, tu has de seguir els teus ideals i has de continuar luchant pel que tu creus. I per anar això, te porto este vídeo que vull que veigues, és una versió reduïda del complet, però m'agradaria que veigues i després lo comentem i treus les teves conclusions.
Cada vegada que el miro m'agrada més. Que bonic, Jordi, que bonic. Cada vegada que el miro m'agrada més. Hi ha una versió una mica més extensa, dura 12, la cançó sencera deu durar, hi ha una cançó sencera, 4 minuts. Però el missatge és clar. Vull dir, bueno, l'has de mirar, jo crec que l'has de mirar com a 2 vegades per acabar, no? Potser si ets hàbil, potser l'entens a la primera. Però, o sigui, no? El tio troba una peça allí i diu, ostres, vaig a fer de port, no? Primer et penses que és un home gran que li ha pegat per fer de port, no? Però al final te'n dones compte, no sé si dir-ho ja o és obvi, però que el que estava fent és entrenar per a el moment clau, la il·lusió, que són 2 segons, però ell ha estat treballant dies, setmanes, abans de Nadal, per a aquells 2 segons de la seva neta que volia que ell fos, en la seva ajuda, ficar l'estrella a l'arbre de Nadal. I la gent, què fa, no? Què fa aquest home? I encara es farà mal, no? I que em vas en aquestes edats a fer de port. Em vas en el xandall, no sé què. Però ell no, ell vol tindre el seu moment en la seva neta. I això és importantíssim. Jordi, de veritat. Tu em vas dir esta frase el primer programa, ara te la dic jo a l'últim. Que bé que parles i quants de matisos, gràcies al que tu has explicat, he descobert. Perquè només havia vist, lo vaig veure de rasquis un dia, ara veig que s'ha fet viral gràcies a tu, i no havia pillat ni de la missa a la meitat. Que bé ho has explicat, de veritat. Que bé, és que no puc afegir res. Bueno, tu també pots afegir-ne uns quants. És que estic en el teu permís, vull tornar-lo a recuperar, no vull que se mos xafi l'àudio. Ara va. Perfecte. Estava mutejant l'àudio. O sigui, no, Però una cosa només, que em quedo les mirades que li fa l'altra gent del plan. Però este tio s'ha rebut l'enteniment. I després que també este vídeo me recorda a moltes de les convidades que hem tingut, com Sònia Cervantes, com Cristina Martínez, les nostres psicòlogues de referència. La veïna. La veïna típica, no? Que està tot arreu menys al puesto que ha d'estar. Com dius, perdona? La veïna. Ah, sí. Hi ha una veïna que diu... que se'l mira, mira, esta és la veïna. Que no té faena, com no té faena i no té una vida, busca la dels altres. Però, Jordi, he pensat molt en les nostres psicòlogues, Sònia Cervantes, Cristina Martínez, que tantes vegades a Tips mos han explicat que hem de lluitar per les coses que nosaltres creem i que mos oblidéssim de tot el resto, encara que mos diguen que no som capaços d'això, que mos miren raro. Això no és? Sí. Ell porta mesos pensant en cada fer este gest. I jo he d'estar físicament bé per a este moment en maneta. Perquè l'estrella li he de regalar allò. I el que has dit tu, que són 2 segons per a sa neta, però ella ha invertit mesos i mesos en això. L'amor dels iaios, que sempre parlem dels iaios, però que és veritat, l'amor dels iaios incondicional, que és part dels millors amors que hi ha al món dels iaios als nets. Sí, certament. Algun dia mos arribarà, Jaume. Ai, és fort perquè la imatge quan entra a l'almacén, torno, dir-ho atrás, entra a l'almacén i aquí fa, bueno, va, a veure, que agarro per practicar. Si l'analitzes està ple de detalls, este vídeo. Molt ben fet, sí. Està molt... Però, Jordi, que jo no estic preparat ni per a ser pare com per a ser iaio. No corriguéssim tant, Bueno. Escolta una cosa. Hola, bon dia, què tal? És molt bona. Brutal. Escolta'm una cosa, més enllà dels virals, jo t'he de dir una cosa, me fa molta ràbia perquè estàs tu supercustomitzat, superdecorat de Nadal i tot, i... Oh, és veritat. Jo de gorro no en tinc. No, jo tenia aquí una cosa preparada, trec vídeo. Tinc aquí una cosa preparada que dic, això era al principi de l'entrevista. Però un moment, tu estàs a la Batcueva, jo estic a Jesús, i per molt que tingues tu... És fàcil, m'he descarregat una aplicació que ja veràs. Sí, una aplicació nova que jo te puc... I a veure, si estires el braç aquí, jo te puc... Jo? L'he d'estirar jo? Sí, agarra aquí. Aquí, en esta altura. Vale, sí, aquí. Toma. Teu. Què dius? Tio, en sèrio? Sí, a més, és una aplicació nova, no la coneixes? Bueno, avui sí que això és sorpresa, però que dins hi ha algo damunt. Home, claro, que t'he passat algo de tretzo per a que pugues estar al meu nivell. Claro! Home, això ja... Això és navideña total. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Jo no sé cantar, Jaume. Bueno, per acabar, i això sí que no estava esqueleta, perdona, per acabar, i per estos Nadals.
Me matareu entre tots. No, para tots els Nadals, tu saps que WhatsApp pots fer videotrucades des del mòbil? Sí, Tu utilitzes WhatsApp web? No, sóc anti. Sí? Doncs és molt pràctic. Jo sí que utilitzo molt WhatsApp web però no es podia, o sigui, estava limitat, només podies xatejar, compartir fotos, compartir contactes, bla, bla, bla. Però les videotrucades només estaven, i les trucades només estaven al dispositiu mòbil. Però ara al WhatsApp web no he conseguit veure quan serà, però WhatsApp ja permite hacer videollamadas en el ordenador con el WhatsApp web. Ja està. Arribat la fi del món, perquè ara tothom estarà enganxat. O sigui, l'ordenador no treballarà mai. Només ens faltaven les videotrucades al WhatsApp web. Jo volia donar esta dada i esta notícia perquè per a estos Nadals, que ja que no les famílies no es podran reunir, jo crec que dins el portàtil tothom té WhatsApp, no tothom té Skype, no tothom té Zoom, no tothom pot fer videotrucades i depèn lo hàbil que sigues, però el WhatsApp sí que el té tothom i jo crec que seria una bona eina perquè aquestes famílies que no es puguen reunir puguen estar connectades d'alguna manera, connectades. Vale, tens tota la raó. Retiro tot el que he dit dolent del WhatsApp web, perquè gràcies a això que ens acabes de descobrir s'uniran moltes famílies que no es podran veure físicament aquestes festes. Tens tota la raó, perdó. Correcte. I crec que ho tinc tot. Ja està? Jo crec que sí. Bueno, porto 15 minuts. Jo sóc el que té maldo sempre pel temps. Però bueno, per això mateix, el karma, avui te deixa manar tu. Ha recuperat tot el temps perdut que gasto sense parar. Jordi, no marxes, perquè avui que acomiadéssim junts fan de carpeta. Lo número 6, per cert, és un bon número, 6. I el que he dit, jo només vull dir que moltes gràcies a tothom per fer-ho possible, des dels convidats, a totes les sorpreses, a totes les persones que t'escriuen i diuen ho he mirat, què fareu esta setmana? O sigui, a tothom, gràcies a tothom perquè això ha sigut possible gràcies a la complicitat, a l'ajuda, al suport de tothom. I ara arriba Nadal, arriba Cap d'Any, arriben els Reis, arriben tots i volem descansar. Per tant, este és l'últim, de moment, però és l'últim fan de carpeta. Si en voleu més, també la gent el que pot fer, al xat d'aquí al costat quan sigui, comença a demanar com si no hubiera un mañana. Però el que tinc claríssim és que això no hagués sigut possible sense tu. Si tu no haguessis estat, Jordi, això hagués sigut impossible. Així que de tot cor, les meves últimes paraules vull que siguin per a tu. T'estimo molt, moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Jaume. Gràcies a tu. Gràcies a tu s'ha fet este programa. Ets tu l'alma d'este programa. En tu és fàcil, no, facilíssim treballar. Ho fiques tot fàcil. Saps que tots anem molt pesats de temps. Tots, no los de sector. Tothom anem en una vida molt frenètica. I tu m'has ficat fàcil els horaris, que pugui combinar una família. Tu lligaves els meus horaris en els horaris dels invitats. Has tingut mils d'invitats. Quan dic invitats és no només els entrevistats, sinó els que te facilitaven vídeos per a sorprendre els invitats. O sigui, has fotut una producció i has gestionat tanta gent que això no ho faries mai si no tinguessis esta humilitat i esta alma caritativa de fer feliç a tothom, Jaume. Gràcies, te desitjo els bons Nadals que et mereixes, en família, i tot el que tens és que t'ho mereixes. Gràcies a tu. Bueno, prou, gràcies. Que bonic és que només te puc agrair i prou no, perquè quan te diuen coses boniques que mai s'acaben, però de veritat, gràcies a tu. I, escolta, no podem acabar millor. Bueno, sí, podem dir los dos a la vegada, tot i el retardo, el nom del programa, rotllo, visca tal, i així acabem, si et sembla, i tires els crèdits. Què trobes? Molt bé, diem el crit de guerra i bon Nadal per tothom. Bueno, claro, això, bon any, 2021, bon Nadal, que vinguin carregats i sobretot molta salut per a tothom, no? Que avui en dia, si tens salut, ho tens tot. Correcte. Tot ve després. Total. Pues va, que ja van els crèdits, però junts direm que per sempre, Jordi Llepuz, visca Fan de Carpeta! Bon Nadal! Adéu! Bon any nou! Adéu!